Hola, què tal? Em dic Aleix i faig aquest àudio perquè vull recomanar un llibre que m'ha agradat perquè està ple d'emoció i misteri. Va d'una nena que no troba les seves sabates i s'ha de ficar les sabates de la seva mare. Demana als seus amics que l'ajudin i l'ajuden, que vol saber com acaba, si les troben o no. Doncs llegeix-te el llibre. Per cert, el llibre es diu Els ninjas i el misteri de les sabates perdudes. L'autor es diu Aleix, exacte, sóc jo. I el podeu trobar a la biblioteca de 4B i 4A, a l'escola de Salvador Vilarrasa a Besalú. Aquí s'acaba la meva explicació. Adeu i gràcies per escoltar-me.